Nosaltres, ben mirat, no som més que paraules. Si voleu, ordenades, amb aliva arquitectura, contra el vent i la llum, contra els cataclismes. Ens nodrim de paraules i algunes vegades habitem en elles. Així, en els mots elementals de l'infantesa, o en les acurades oracions, o encara en les darreres frases del discurs de la vida. Tot, si ho mireu bé, convergeix en nosaltres, perquè ho anem assimilant, perquè ho puguem convertir en paraules i perduri en el temps. El temps que no és res més que un gran bosc de paraules. I nosaltres som els pobladors d'aquell gran bosc. Però la nostra missió és parlar. Donar llum de paraula a les coses inconcretes, elevar-les a la llum, amb els braços de l'expressió viva. Tot això, esclar, sense viure massa a prop de les coses. Ningú no podrà negar que la nostra tasca és feixuga. El problema de perdre la llengua s'està estenent per tot el país gallec. Però només tinc 5 anys i sé que encara hi ha moltes coses que no entenc. Com què? Doncs, per exemple, no entenc per què tenim dins els peus. O, per exemple, per què jo escric amb la mà esquerra. Nenes, veniu a ajudar-me a descapdallar. Ara vinc, àvia, ara vinc. Sé algunes coses. M'agrada donar-li moltes de les coses. Sé, per exemple, que les paraules es fan dins de la boca. Dins de la boca? Sí, i algunes neixen del més endins, a la gola, i moltes a la llengua. Només de moure la llengua ja surten volant cap a fora. Encara no es veuen, només es veuen quan estan escrites. Sí, quan estan escrites. Jo, quan estava aprenent a llegir, jo em pensava que les paraules les teníem totes dins de la panxa. Però no! Resulta que les paraules són com un pensament, que hi són i no hi són. És com quan tinc una idea que apareix en el cap en aquell moment. I saps què? Què? Avui he sentit una senyora dir una cosa així com... Què deia la senyora? Els nens i les nenes estan perdent la llengua. Ha dit això? Ha dit això? Sí. Xiquetes, on sou? On no sabem ficar? Xiquetes, on sou? Ai, xiquetes, amaga la llengua. A veure. Què us sembla si fiquem una miqueta a la televisió, La tele no! Sí, xiquetes, ja veureu, a veure. Quina avorriment. És aquest el programa de la tarda. A veure... Un grup d'investigació sociolingüística de la Facultat de Filologia de la Universitat de Santiago de Compostela va elaborar un estudi sobre les actituds artístiques dels nostres joves sota els efectes de les drogues. Parlem ara amb un dels autors de l'estudi, el senyor Antonio Escotado. Hola, molt de gust. Segons tinc entès, aquest estudi pretenia recollir les valoracions i motivacions per les noies i els nois de la ciutat que tenen en relació amb la llengua gallega i el conflicte lingüístic. És cert, volíem veure el comportament en ambients de desinhibició comunicativa intergrupal. Amb drogues? Quan parlem de drogues no ens referim només a les substàncies considerades escandalosament perilloses per a la salut com les pastilles, cavall, etc., sinó també a les tradicionalment acceptades però també perjudicials i admeses a la nostra societat com l'alcohol o qualsevol de les seves varietats des del calibotxo al tomatillos o al tabac, evidentment. I què diuen els nostres joves? Vam fer una enquesta en diferents estats d'intoxicació o, com dirien també, borratxos.
Vam gravar-los i vam classificar les respostes en categories. La categoria A és la que presenta menys preu per la llengua. Pero qué mierda. Dejaos de este rollo de gallego que no estamos en la aldea. Si hablas en gallego, no, es que no te comes un rosco. Tanto gallego. O si supieras hablar en inglés. I la categoria B? La indiferència. A mí el gallego me da suda. Pásame el pizza que el gallego me corta. Paso, tío, mientras no me lo impongas, yo soy libre de pasar como del gallego como de la mierda. Uf, com va, que... La categoria C mostra simpatia sentimental. Pues muy bonito, mis abuelos siempre lo hablan y yo lo respeto porque me gusta. El otro día vi un poeta gallego en la tele y estaba muy cachondo, me voló. Hi ha de tot. La categoria D seria la d'aproximació. Bueno, yo parlo gallego. Tiene que ser una mica inspirado. Me gustaría hablarlo a lo mejor porque es que no lo estoy hablando muy bien. Les manifestacions sobre la llengua gallega resulten interessants. La categoria D seria la d'afecció. Es que és la meva llengua. Cada dia la meva i la parlo. A més, parlo gallec perquè vaig ser funcionari un dia. La categoria F expressa la identitat cultural. Jo parlo gallec perquè soc gallega, abans mort que sense llengua. Jo penso que un no sé què, allò de sense res no pots volar. Per tant, també hi deu haver del compromís, no? Sí, aquest jove l'expressa molt bé. ¿Por qué caray he de dejar de hablar gallec? No voy, el gallego es guay. A mí me gusta más que el castellano, tío. Qualsevol dia em poso a parlar gallec i ja no paro. Veus? També hi ha el conflicte, està clar. Si tornes a dir que el gallec és una merda, el clavo m'estem atacant planeta. Al gallego le quedan 4 días, independentista del Nasus. Mira, vés a gratar-te els faig a la merda. Calla, calla, que te pincho, Una ja fora. Cállate ya, tontito. Aquest estudi reflecteix la contradicció i la complexitat del problema de la llengua gallega. Cert? En un estat d'excitació afloren amb tota vitalitat les actituds negatives, indiferents i positives respecte a la llengua gallega. Sempre prevalen les que fan visibles un conflicte entre la persona adolescent i un idioma que, en un diferent grau, es presenta com un tema de preocupació. També hi ha una voluntat majoritària de canviar la situació actual. També hem vist que en un estat d'eufòria l'adolescent expressa un compromís amb la llengua en termes d'optimisme i que en un estat de davallada sota els efectes de l'alcohol sorgeix un pessimisme existencial gallec. No hi ha res a fer, la vida és així. Aquest estudi va resultar inútil com a prova científica, ja que els adolescents tenien múltiples contradiccions. A més, en una situació d'intoxicació etílica, flight o viatge al·lucinatori, les persones poden arribar a parlar sense saber què diuen i viceversa. Ai, xiquetes, aquests joves d'avui en dia estan perdent l'oremus. Oremus? Què és això d'oremus? Doncs això, que ja no estimen la seva llengua, ni el seu país. Ai, pobres. És veritat que els nens i les nenes estan perdent la llengua? Què dius, xiqueta? Sí, aviat, ho he sentit a la ràdio. A veure, doncs sí, els joves d'avui en dia estan perdent la llengua, sobretot a les ciutats. Que jo vic en una ciutat. No et preocupis, però ara amaga la llengua, d'acord? Mira, què et sembla si fiquem un altre programa? A veure què hi fan, Ai, quin rotllo. A veure... Ai, si és una pel·lícula d'aquestes noves... A veure... Bon dia. Hola. Digueu-me. Mire, no sé si me pueden ayudar. Yo es que perdí una cosa y quería saber si la puedo recuperar. Molt bé. Aquesta és la nostra feina. Què heu perdut? Mire, es que yo perdí mi lengua. Ahà. Doncs vejam. Digueu-me com era. A ver... pues mire, muy parecida a la suya. Ah, ja. És que aquí en tenim moltes d'aquestes. De fet, gairebé totes les llengües perdudes que tenim aquí són així. És
que si em poguéssiu donar més dades... Me temo que no. Quan la vau perdre? Sinceramente no me acuerdo bien. Pienso que hace unos 10 cumpleaños, en agosto. Debía ser agosto. Ajá, agost. Sí. Sí, en una discoteca. Fue en una discoteca el día que conocí a mi mujer. I en quina ciutat? Aquí mismo. Vejam, que consulto la base de dades. Esta, madre mía, estos funcionarios con todo lo que cobran y cómo tardan. ¿Está? A veure, aquí tenim, sí. Tenim 10 llengües que podrien ser. Vejam, necessitaria alguna dada més, no ho sé. ¿Alguna cosa que pugui identificar-la millor? Pues no lo sé, es que casi no me acuerdo. A veure, aquí tenim una llengua amb cessioneu impulsiu. ¿Perdón? Recordeu si dieu luz, feliç, així amb la S. Sí, pienso que sí. Como mi madre sabe, es que yo soy de la zona de Malpica. Doncs ja ho tenim, deu ser aquesta. ¿Que me la podría buscar al magatzem? Oh, i tant. Por fin tendré otra vez mi lengua. Oiga, no tarde mucho, ¿eh? Aquí la teniu, la reconeixeu? Oh, sí. Hola, provar. Sí, és la meva llengua. A veure. Ai, quina alegria. Sabeu, em pensava que l'he perdut per sempre. Jo és que no sabia que teniu aquí aquesta oficina. I quan ho vam dir... Mare meva, avui mateix li dic a la meva dona que vingui a veure si troba la seva. Sabeu, ella també la va perdre fa anys. I ara, en fi, és que tindrem una nena i ja ho deu pensar. Volíem que parlés... Sí, ja ho sé. Per això vaig obrir aquesta oficina. Sabeu? No us pot imaginar la mà de llengües que tenim aquí. Sí, us estic molt agraït. Ja em direu quan és. Res, home, res. Això no té preu. La llengua és vostra. Això sí, aneu amb compte de no perdre-la una altra vegada. D'acord? Sí, entesos. Apa, adeu i bon dia. Apa, adeu, bon dia. Aquesta pel·lícula no m'ha agradat tant. Què us sembla si fiquem el programa d'abans, No! Sí, a veure... Ai, és aquí. És el programa del Tomàs Grau, m'encanta. Hola, ja som aquí amb el programa més fresc d'aquest estiu. El programa d'avui no es pot comparar amb cap altre en la història de la tele. Mai no heu sentit res d'igual i mai escoltareu res semblant. El programa d'avui passarà a la història, perquè avui, amics i amigues, avui tenim amb nosaltres el professor Adrián Nimo. I qui és aquest senyor Nimo? Doncs és un mesurador de paraules. Bon dia, senyor Nimo. Hola, bona nit. Així doncs, és vostè el mesurador de paraules? Exacte, jo mesuro les paraules. I això pot orientar-nos una mica? Doncs, a veure com ho explico. Jo mesuro les paraules. És a dir, panys que mesuro paraules. Arribo a la biblioteca de bon matí amb el meu regle de metaquilat de 30 centímetres i una llibreteta, demano un llibre i començo a mesurar les paraules. Que interessant. I quants anys fa que va començar a mesurar les paraules? Doncs, a veure, aproximadament, me'n porto 5... Moltíssims! Perdoni, què va estudiar per aquesta feina, senyor Nimo? Filologia. Soc filòleg. Filòleg, caram. De fi amic i de noves paraules, sí senyor. A fi, com diria, quan vaig acabar els estudis, vaig dir-me una mica de com que mai no s'ha fet abans. I vet aquí que un dia arribo a la biblioteca, un dia que estava avorrit amb un llibre a la mà, i no sé com se'm va córrer mesurar paraules. Així sense més? Doncs sí, va ser així, de sobte. Pam! Eureka! Com una elevació. Clar, de seguida vaig adonar-me que, si volia fer una investigació seriosa, necessitaria temps. I vaig sol·licitar un grup d'investigació. A la universitat vaig ensopar amb gent que va confiar en mi. I hem arribat fins avui. Caram, quina sort. I en què consisteix la seva investigació? Doncs arribo a la biblioteca molt aviat amb el meu dedos. Una calculadora que funciona amb llum solar, la llibreteta, i vaig mesurar. Agafo la primera paraula de qualsevol llibre i a veure 0,2 centímetres d'altura per 0,8 de llargada. Per exemple, després una altra, i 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 una altra. I així fins al final del llibre. Vaig sumar mitjanes i divideixo el resultat entre el nombre de paraules del llibre i així aconsegueixo una mitjana de la vida de totes les paraules de cada llibre.
Després, arriba a la part més important. Multiplico l'altura per la longitud i així aconsegueixo conèixer la superfície de totes les paraules. Caram, senyor Nimo. Estic estupefacte. Ai, estic acostumat. La gent, quan descobreix la meva feina, obre molt la boca. I hi ha una mida mitjana? Per descomptat, la mida mitjana de les paraules de la nostra llengua és 0,199.312 centímetres de llargada per 0,185.268 d'altura. I això representa una superfície de 0,146.234 centímetres quadrats. Apa, impressionant, fabulós i al·lucinant. Ja ho sentiu, amics i amigues. Avui hem tingut el plaer d'estar amb el professor Nimo, una d'aquestes persones que passaran història en majúscules. El professor Nimo, filòleg i mesurador de paraules. M'ha agradat més el programa d'abans, saps? Paraules, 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 paraules. Mira quina llengua que tinc. No m'ho puc creure que s'estiguin perdent tantes paraules. No m'ho crec. No. Mare la llengua, xiqueta. Ai. Hola. Hola. Bones. Hola, què tal? Com estai? Bones, què tal? Bones, jo només sóc una paraula comuna. La meva vida podria anar millor o pitjor. Sí, em va bé amb els diminutius efectius. Jo sóc la paraula d'acord. I vaig néixer aquí fa bastants anys, que sóc pel que calgui. Ala, i què diu? No, jo vaig néixer en aquest poble fa bastants anys i les coses des que era una paraula petita han canviat molt. Jo per desgràcia he vist com moltes paraules acabaven desapareixent, però també he vist moltes paraules que neixen i les veig pel carrer cada dia. Les paraules neixen? Ai, doncs sí, xiquetes, neixen i moren com nosaltres. Esclar, sabeu, em va passar una cosa molt preocupant fa uns 15 anys, sí. Era dijous, m'acabava de llevar, era un matí preciós. M'acabava de llevar i sortia de la dutxa quan va sonar el timbre. Llavors vaig anar a correcuita a vestir-me i vaig obrir la porta. Quan em vaig adonar que era un castellanisme, vaig tancar la porta atemorida i vaig respirar. I que quedi clar que no tinc res en contra de les paraules estrangeres, que jo tinc molt bones amigues d'altres països. Vaig conèixer una paraula francesa, ulala. Ulala? Sí, i una paraula italiana, amore mio. Amore mio. I una paraula d'Alemanya, tanque. Tanque. Tanque i jo vam tenir una història d'amor fa un temps, sí. I també he viatjat moltíssim. He anat a països com Grècia, Turquia. També vaig anar a Romania i en cap moment vaig tindre cap problema per fer-me entendre, tot el contrari. Sempre m'ha agradat explicar-los coses de la meva llengua, escoltar les seves aventures. Sempre m'ha agradat conèixer paraules noves. Ala, a mi també m'agrada dir paraules amb la boca. Aquell castellanisme no venia a fer turisme, no. Ah, no? No, venia amb la intenció de quedar-se. Ala. Sí, però que quedi clar que jo no tinc res en contra de les paraules immigrants que venen a aquest país per quedar-se, que jo tinc molt bones amigues americanes que van vindre fa un temps i que ara són com de casa, en aquest país que sempre ha estat tan hospitalari. I jo també puc ser amiga teva? Oh, esclar que sí. Ho has sentit, àvia? Ai, sí, xiquetes, però vinga ràpid. Mira, saps què passa? Que aquell dia, aquell castellanisme no volia ser la meva amiga, no. Venia amb una altra intenció. Amb quina? Venia amb la intenció de fer-me desaparèixer. Ai, no! Sí, és una angoixa que tenim les paraules del meu idioma fa uns anys. Va començar lentament l'invasor dels castellanismes. Al principi n'eren poques. Vivien a les cases més riques, a les palaus més grans, a les cases de l'exèrcit. Mica en mica es van començar a veure les seves intencions. Quan ens van robar privilegis, quan ens van robar el treball a les nostres cases. Ai, no! I aquell dia jo vaig obrir la porta i vaig preguntar: què vols? Ja no és necessària. Vés-te'n fora! Ja! No penso fer, no! Ja ho veurem. Tens els dies comptats. Quan menys t'ho esperis, entraré a casa teva i m'ho quedarem tot. La casa, la feina, el treball, la roba, tot. No penso obrir, em sents? Això ja ho veurem. Aquell dia em vaig acovardir. Sé que quan una paraula no surt als carrers, no va a les escoles o a les cafeteries, que no va als mercats, quan no va als llocs de sempre per aquella paraula comença a l'inici del fi. I sé que aquí no faré res, he de fer alguna cosa. Pensa!
perdre res. I això he fet. He treballat fins a altes hores de la nit perquè no es pugui perdre res. Des que aquell castellanisme va vindre a amenaçar-me. I sabeu, em sento satisfeta. Tot i que sóc una paraula comuna, jo em sento útil, com totes les paraules del meu idioma. I aquí em teniu. Sempre hi seré pel que calgui. D'acord? Adéu, paraula comuna, fins aviat! Sí, vés fent, que mentre jo segueixi aquí ja veurem què passa. Aquesta és la voluntària. D'acord. Què us pareix si ara mateix us explico una història, Una història? Esclar que sí, però vinga, fiqueu-vos cap allà. Què us sembla si la faig amb titelles, Sí, esclar, titelles. A veure, aquest serà un metge. A veure, on és el metge? Aquí és el metge, esclar. I també tenim un poeta. A veure, el poeta, aquí és el poeta, sí. També tenim una dona. I la dona, a veure, la dona. També tenim un home. A veure, l'home, aquí. I també tenim el protagonista. Un estranger. Hola, un estranger! Ara que comença la història. Hola, senyora dona. Hola, senyor home. Aquell home ni una dent d'or. Una bossa plena d'or. I un ganivet. Era un lladre. Quina por! Sí, sóc un lladre. I què passa, Que no heu vist mai un lladre? No us faig por? I què robava? Jo sóc un lladre de paraules. Que no et faig por, nena? Ai, xiquet, calma't, que estàs a la meva història. Té, el ganivet. Aquell lladre va robar una paraula a la dona. Oveja! La paraula o la vida, ràpid! Que em roben les paraules! Agafeu el lladre, agafeu-lo! Robar-li la paraula i va fugir amb un cap. Aquell cavall! Estrella, fugim, Agaló! Agaló! Mira, que aquí hi ha una posada. I va entrar a la posada. I què va passar després? Què hi havia allà? Un metge. Mira, em voldria una cervesa i unes paraules, senyor metge. Senyors, què? Jo només curo els malalts. Mira, et dono aquesta moneda d'or per les últimes paraules que acabes de pronunciar. No, en cap manera, les paraules no són meves, són de molta altra gent. Sí, ja ho veurem, això, ja. El lladre va esperar el metge fora de la posada. Sí, Va amenaçar. al bosc, l'esperaré al bosc, sí. Va amenaçar. I li va robar 3 paraules. T'ho vaig dir. Les paraules són meves, t'ho estic dient. Va seguir fugint a galop. Fins que es va trobar amb un home. Hola, senyor home. Et compro les paraules que has pronunciat avui. No, les paraules no es venen. No, ara ho veurem, això, ja, ara ho veurem. Es va tirar al damunt seu. Va robar una altra paraula. Sí. Va seguir a galop. Fins que es va trobar amb un poeta especialista en cançons d'amor. Cançons d'amor! Sí, xiqueta, sí. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys. La paraula o la vida, ràpid! Les paraules no són meves, mai no les vendria mai. Oh, ja ho veurem, això, ja ho veurem. Va robar-li encara més paraules. Sí, les paraules. El lladre va seguir robant i robant. Robava els nens que anaven a comprar sabates. Fins a les nenes que anaven a l'escola. Robava els metges. Robava els advocats que en tenien de llei. I els professors. A poc, aquell país cada cop es van quedant més pobre. Però van haver unes persones que van prendre les armes per defensar-les. No passareu! No estarem moguts! Que no ens mouran! No ens prendreu les paraules, no! Veureu això, ja ho veurem. Però Ja la gent, les paraules! la gent que
cop li teníem més por. Fins i tot van deixar d'escriure. Ara! Sobretot allà de les paraules, que no les trobi. Sí, les trobaré al final, les trobaré. No serem moguts, que no ens mouran. Tinc molta por. Sí, és por. Tinc por que el lladre me les prenc. I jo també molta. No serem moguts, que no ens mouran. Quina por! Es diu que aquell lladre va desaparèixer, però ara encara es veu a alguna parada de bus, o fins i tot a les escoles, com hi ha un home amb una dent d'or, una bossa plena d'or i un ganivet. Ai, quina por! Sempre hi seré aquí. Va, xiquetes, fiqueu-vos aquí, que anem a veure la televisió, a veure si fan alguna cosa nova. No com això d'abans, que era una mica avorrit, eh? A veure, què faran? Ai, com s'encén això? El botó meu! Ah, el botó, a veure. Bones! Soc el senyor Marcus Ley. El senyor Marcus Ley, sí, el creador de la primera empresa dedicada a la fabricació de paraules. Jo sóc el grandíssim fundador de Verba, l'idioma del futur. L'empresa de paraules va començar tenint un funcionament innovador. Un petit grup d'investigació creava una sola paraula. La registrava sota el dret de copyright i l'oferia al mercat com a producte de consum qualsevol. La nostra empresa té com a objectiu la venda de paraules. Avui, Verba té més de 5.000 persones contractades en 22 països, produint les paraules del nou idioma, el Verba. L'empresa de paraules desenvolupa un procés de privatització de la comunicació. El seu funcionament consisteix a registrar les paraules creades i distribuir-les per tota la societat. Amb la regularització de la propietat intel·lectual, en hores d'ara, la nostra societat ha arribat a la conclusió que les llengües són la màxima representació de la creació cultural d'un sol poble. Cada poble elabora al llarg de milers d'anys el seu propi idioma. I generació rere generació, això va avançant. Aquest patrimoni acaba representant una sola identitat, juntament amb els recursos naturals, els patrimonis culturals que cada llengua són els valors més preuats del planeta. Ara continua la meva companya, Francisca de Gilsa. Guten Tag. 2 anys després de la seva fundació, Verba comença a cotitzar a la borsa i els seus beneficis augmenten any rere any. A mesura que les paraules es despleguen socialment per centenars de països a través de la difusió social de paraules que la gent va assumint com a pròpies. Però aquestes paraules són propietat i únicament propietat de Verba. I com a qualsevol empresa privada, l'empresa reserva els drets de la seva utilització. Si Bill Gates va crear un imperi i va arribar a registrar sota el dret de copyright el doble clic del ratolí, nosaltres hem arribat a la parada per ser els propietaris de milions de paraules gestades en laboratoris lingüístics. Som els primers propietaris d'un idioma de la història de la humanitat. Nosaltres no necessitem màquines de producció. Només amb les cordes vocals ja en tenim prou. Avui, Verba compta amb més plataformes de comunicació en diverses regions del món. Tenim les nostres pròpies televisions, ràdios, portals d'internet, els nostres propis diaris, editorials de poesia, de narrativa, de literatura. Una quantitat d'informació notable ens transmet a través de les paraules de Verba. Les paraules de Verba comencen a ser necessàries per comprendre els missatges i els nostres estudis de mercat ens diuen que parlar de Verba és una inversió personal òptima.
Si la tendència es manté, el verbe serà el desè idioma parlat al planeta d'aquí 25 anys. El negoci funciona. Passarem a la història com l'inventor d'un idioma que no té simplement parlants, sinó consumidors. L'home ha arribat a pagar per menjar, per l'aigua, per l'energia, per un sostre o per la informació. Ara ha arribat el moment de pagar per les paraules. El verbe és l'idioma del futur. El verbe és l'idioma del futur. Arribarà un moment en què milions de persones parlaran una llengua i no els pertany, que no és la seva. Parlaran la meva llengua. M'havia dormit, xiquet. Què et sembla si ara t'explico una altra història, eh? Sí, a veure, quan t'has gustat i m'expliques una història més divertida. Sí, a veure... Aquesta història es diu La venedora de paraules. La venedora de paraules? Sí. I te la tornaré a fer amb titelles. Oh, que bé! Que sí que us agraden, eh? A veure. Aquí està la venedora. On és la venedora? Aquí és la venedora. Molt bé. I aquí la dona que va comprar paraules. Comença la història. Hola, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Jo volia una paraula. Doncs molt bé, teniu alguna idea o alguna cosa en especial? La veritat és que no. En tenim de molt variades. Ara mateix tenim una oferta del nom de flors increïble. Però és que a mi les flors no... Ja, i quina classe de paraula us agrada? No ho sé. És que jo de paraules no hi entenc gaire. Si poguéssiu orientar una mica... Veure... Per exemple, tinc un adverbi increïble. No té traducció exacta en cap altra llengua. I té una precisió indefinida que, bé, en definitiva, és un diamant. Un diamant únic. Esclar que també té preu de diamant. És que jo volia una cosa més... I un adjectiu? No ho sé. La gent acostuma a portar adjectius qualificatius per dir coses ben boniques a les persones que estimen. O despectius si voleu insultar de forma original. No patiu, que tenim una gran varietat. A veure... I, escolteu, me podríeu assegurar que la paraula que m'endugui no serà un invent vostre? Serà una paraula de debò, no? Evidentment, us garanteixo que jo només veig paraules reals, que existeixen o millor dit, que van existir. Quan jo venc una paraula, us en lliuro la genealogia, una definició precisa, la transcripció fonètica, el lloc on va ser recollida abans que fos oblidada i els certificats de propietat. I els verbs? Els verbs també són molt útils. Sí? Oh, i tant. A veure... En tenim de molt dinàmics i alguns que són realment molt pràctics. Amb un bon verb podeu dir pel seu nom una acció que potser feu cada dia sense saber com es diu. A més, surten molt bé de peu. Doncs jo porto aquests diners. Teniu prou. A veure... Oh, i tant. Amb aquests diners podeu comprar dues paraules Hem atret la de televisió. Pensava, un verb. No. Podeu comprar dues paraules de primera. Decidim. Un verb. Un verb? Esteu segures? Sí. Us agrada el camp? Molt. I els arbres? Els arbres m'encanten. Heu pujat alguna vegada a un arbre? Quan era una nena, hi pujava i em perdia entre les fulles. Una vegada hi vaig quedar adormida. Era vaja, no me'n recordo del nom. I us agradaria saber la paraula que significa pujar un arbre impulsant-se amb els braços i les cames? Oh, hi ha una paraula per això. Efectivament. Doncs, que curiós. Jo sempre vaig dir, vaig pujar a l'arbre. Mai no em vaig imaginar que es podia dir d'una altra manera. Bé,
a vegades aquesta paraula també pot entrar-se quan es puja altres coses, com podria ser una taulada. Encara que el seu ús més interessant i el més apropiat és quan s'utilitza per pujar els arbres. I ja sabeu, si mai decidiu tornar a pujar els arbres i recordar aquells vells temps, aquesta paraula pot ser una gran contra. Apa, la compro. I quina paraula és? Espera un moment, sisplau, que no me'n recordo exactament. Crec que duia una B baixa o potser una B. Sempre les confono. Vaig a buscar-la a la rebotiga. D'acord, jo l'espero aquí. A veure... Tu saps? Sí, aquí tenim. Oh, a veure. No us agrada? Doncs sí, sona molt bé. És maca la paraula sí. En aquest paper que us he donat trobareu tota la informació precisada. M'agrada la conjugació completa, la seva història i alguns exemples d'ús. Ja... Me'n guardo un paper, d'acord? Doncs és que jo, a part d'exemple, venia a comprar una paraula especial, sabeu? Especial? Sí, volia comprar primer una paraula per provar, perquè és la primera vegada que compro una. Paraula ser comercial. Però jo realment necessitava una altra paraula. Jo, de fet, estava interessada en... Sí, digueu-me. Teniu noms de persona? Si són la meva especialitat, m'encanten. Són tan personals, no creieu? D'home o de dona. De dona. És que, sabeu, estic de 4 mesos i els noms que conec no... Ja, són tots iguals. Però els tinc uns noms de dona ben bonics. Alguns són realment preciosos. I si en compreu un, la nena que el porti estarà orgullosa del seu nom tota la seva vida. I perdoneu la desconfiança, però no hi deu haver ningú que es digui així. Esclar que no, ja us ho he dit. Jo només ven paraules en exclusiva. La seva filla serà la primera a tenir aquell nom després de molt i molt de temps. I potser, qui sap, el nom es posa de moda i en pocs anys hi ha un munt de nenes que es diuen així. Però us puc assegurar que la seva filla serà la primera. Jo sempre ho he dit, el nom d'un fill o d'una filla és una de les paraules més importants. I podria escollir? Em sap greu, però no, si no és que en compreu 2 o 3 noms i n'escolliu un. Doncs, va, m'arriscaré. Doneu un nom per la meva filla. Aquí tinc l'armari amb els noms de dona. Que voldríeu ficar-hi la mà i treure'n un? I tant, i tant. Veniu. Poseu la mà. A veure. Aquest? Sí, a veure. Què us agrada? És preciós. És molt bonic. Crec que mai em cansaré de repetir-ho. Mireu, una llàgrima en aquest ull d'aquí. Me n'alegro moltíssim. Acabeu de fer una gran compra. Doncs, miri, aquí tinc els diners. Perfecte. A veure... I... aquí teniu el canvi. Oh, gràcies. I vol que desemboliqui les paraules? No, ja per No, això així. perfecte. Sí, segura. Doncs molt bona tarda. I ja ho sabeu, quan necessiteu una nova paraula, passeu per aquí. Bona tarda. Molt bona tarda. Ai, què? Us ha agradat la meva història? Sí, àvia. Ai, bueno, crec que ja se m'ha arreglat una mica la televisió, eh? Sí, té millor pizza. Sí. Ai, xiquetes. Sabeu què? Quan, per exemple, vaig a la floristeria i no em parlen en el meu idioma, sento que una part de pensaments blaus es val al meu cervell. I com és això? No ho sé, però també em passa quan vaig al taller de xapa i pintura. No em parlen en la meva llengua. Ai, se m'oxida el meu cervell. Ai, i també em passa quan vaig al banc. Aquestes paraules s'han de buscar molt bé. Quan estic a l'autobús i
tampoc ningú parla la meva llengua. Intento tancar i obrir els ulls per veure que no estic somiant. I quan veig un xiquet que parla el meu idioma, vull abraçar-lo fort, perquè no li passi res dolent en aquesta vida. No et preocupis, àvia. Jo parlaré les teves paraules i en les meves també parlaré. Ai, moltes gràcies, xiquet. Sabeu què? Què passa, àvia? Hi ha molt poques persones com jo que busquem aquestes paraules sota les pedres, sabeu? I espero que vosaltres estimeu les meves paraules, com jo estimo les vostres. I tant! Sí, àvia, estimaré les teves paraules i les teves. De veritat, doneu-me una abraçada, veniu. Ai. Dins cada branca de cirerer florida, cents de paraules s'hi troben amagades. Emmiraments, tracteu-les.